I escolteu, dir-vos una cosa, ja ni el PP ni l'ABC, com ha dit Joan, poden amagar que estem ahí, que estem dins de les Corts, que estem fent un treball bé, i vos diré per què. Perquè esteu ahí, perquè n'hi ha molta gent que s'ha compromès en fer candidatures municipals, perquè tenim una base fonamental, perquè la gent està farta dels polítics. El segon problema, perquè el primer problema és la desocupació, el paro i la situació econòmica, que és tot el mateix, el seu model econòmic de destrucció del nostre territori, de balafiar els nostres recursos, d'especulació en la nostra terra, de l'economia recreativa per a pijos de dreta, de los grandes saraos en dret d'admissió, ja està farta de tot això, i després diu els polítics. I nosaltres hem de demostrar que no som els polítics a l'ús. I la forma de demostrar-ho és parlar amb la gent, comunicar-nos amb la gent, estar pròxim a la gent, proposar solucions a la gent. I per això està lo de la ILP, que ha sigut una magnífica idea, molt positiva, perquè no ens resignem a pagar-lo vosaltres. Vosaltres voleu que ho paguen els nostres impostos, que també paguem impostos, no perquè se gasten en picades.